Doncs bona tarda a tots i a totes, als alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores o bueno, qualsevol persona no, que estigui avui amb nosaltres. Us volíem agrair no, que us hagueu connectat a aquesta sessió, no, que com es deia és una sessió informativa, però també doncs, volem escoltar el que, bueno, els dubtes o les qüestions que vulgueu traslladar. Per nosaltres és evident, no, per la Diputació de Barcelona és molt important presentar-vos doncs, a aquest projecte, el NextDiva, no? Perquè creiem que és una eina doncs, molt important per la reactivació econòmica i social del nostre territori. Sabeu, no? Com a alcaldes i alcaldesses, que coneixeu perfectament doncs, i millor que ningú no? L'impacte d'aquesta crisi sanitària, doncs, perquè ho viviu cada dia amb els vostres veïns i veïnes, ho viviu amb les empreses i també amb les entitats de cada un dels pobles i ciutats. I sabeu que aquesta vegada, que aquest cop, no, la resposta a la crisi no ha estat doncs, la resposta de la crisi anterior, que va ser no, l'austeritat i les retallades, sinó que aquesta vegada la resposta és la inversió pública, començant no, per la Unió Europea, que a més d'estimular l'endeutament públic, també ens ha oferit una eina com és el Next Generation i aquests fons no, centren doncs, els seus objectius fonamentalment, hi ha més, però fonamentalment en dos aspectes, amb la transició energètica i també en tot el que té a veure amb la transformació digital. I també en tot el que té a veure amb l'assoliment no, dels objectius de desenvolupament sostenible i l'Agenda 2030. I atenció perquè aquesta, no, aquestes qüestions doncs, els ha comentat no? I ho ha dit la mateixa Comissió Europea, ha declarat que sense la participació de nosaltres, del que representem avui aquí en aquesta pantalla, no? Doncs de la participació dels governs locals, no serà possible aconseguir doncs, aquests punts que estan plantejats en els 17 ODS. Això vol dir que necessitem, que hi ha molts recursos, després la Marina Espinosa ens farà un resum no, de què signifiquen aquests projectes, aquests fons europeus, però vol dir que calen iniciatives locals. Aquestes iniciatives pensem que han de ser clares, ambicioses i també doncs, iniciatives decidides. Sabeu que l'estiu passat, que va ser quan es van presentar aquests fons europeus, nosaltres des de la Diputació de Barcelona vam iniciar doncs, el treball cap a la prospecció a tot el nostre territori per veure, per identificar quines són les possibles iniciatives locals que poguessin acollir-se a aquests fons de Next Generation. El resultat és bueno, s'ha explicat amb un document que també està al vostre abast no? En la web NextDiva, que vam presentar recentment, en la que em va acompanyar el diputat Xesco Gomar i Pere Pons, que també està entre nosaltres, i en la que doncs, vam fer una presentació que, en la que vam explicar que havíem identificat 47 projectes propis de la Diputació de Barcelona amb una valoració estimada d'uns 700 milions d'euros i havíem identificat també 40 projectes més no, dels propis ajuntaments de la nostra província valorats a l'entorn de 1.000 milions. Un total, per tant, de 87 projectes ambiciosos, projectes transformadors, projectes innovadors amb un impacte de 1.700 milions d'euros inicialment. Projectes que són realistes, realitzables, innovadors, que estan arrelats en el territori i alhora també són profundament transformadors. Una qüestió que entenem que és vital perquè la recuperació econòmica que necessitem doncs ha de ser precisament transformadora. Vull aclarir que no es tracta d'una llista tancada, aquesta no, dels 87 projectes que vam presentar i que estan dins de la nostra pàgina web, la web Diva. No és una llista tancada, no és una llista definitiva de projectes, sinó que és un punt de partida, que és un punt de referència que ens dona una idea de la mena de propostes que la Unió Europea doncs, pot accedir a finançar. Podrien ser aquests,
poden ser uns altres que es puguin definir aviat, però estem doncs, presentant precisament aquest treball que vam iniciar a l'estiu, doncs, sense tenir massa informació del que, no, de com aniria doncs, caminant aquest projecte, però entenem que és important que no només s'hagi fet aquesta feina, sinó que sigui presentada al territori per convidar, en aquest cas, a tots vosaltres doncs, a reflexionar sobre accions i projectes que amb la màxima participació i amb la màxima col·laboració ens permetin concretar iniciatives transformadores als nostres pobles i ciutats. Nosaltres volem ser transparents, volem ser realistes, volem mostrar a què podem aspirar en l'accés, no, del món local a aquests fons Next Generation. Ens guia, com sempre, el respecte a la nostra autonomia, a l'autonomia local, però hem de remarcar que les característiques d'aquests fons i les rigoroses exigències de la Unió Europea per concedir-los i també per justificar-los, conviden, jo crec que a tots, a promoure projectes que siguin viables. I viables vol dir buscar enfocaments comuns que siguin escalables, això és important, no? Que puguem tenir projectes que puguin doncs pujar, no? I fer-los, replicar-los a més territoris, cosa que implica en general doncs, pensar en territoris, no? Més amplis, que un sol municipi. Hem de saber doncs, identificar aquestes necessitats que són compartides, estar atents a propostes amb valor afegit, d'abast intermunicipal i fins i tot també intercomarcal, adequats per optimitzar recursos en comarques com les vostres, que tenen molta diversitat de població i també que tenen molta, no, diversitat de característiques geogràfiques, i treballar en aquestes economies d'escala, sumant, integrant polítiques, doncs segurament és més fàcil que el suport europeu pugui arribar al nostre territori. És evident que el món local no es pot quedar enrere en aquest repartiment i en aquesta utilització del fons, així ho hem fet arribar i crec que, bueno, finalment, jo crec que tenim doncs, moltes, no? molts números que això sigui així, que el món municipal, des de les administracions locals, puguem, no? També optar en aquests recursos. El que volem dir és que compteu amb nosaltres, que compteu amb el suport de la Diputació per acompanyar-vos, per assessorar-vos, per aconseguir, lògicament, accedir a aquests fons amb aquests o amb altres projectes que es puguin plantejar per part dels municipis o de les vostres comarques. En qualsevol cas, sabeu que els fons europeus se sumarien al nostre suport, al que ja està vigent, on tenen cabuda projectes de menor escala, evidentment, però que són importants, que són imprescindibles per als vostres municipis i per als vostres veïns i veïnes. I em refereixo, lògicament, al nostre pla d'inversions d'aquest mandat, al catàleg de serveis, que sabeu que es va presentar fa unes setmanes, al pla de concertació també de la xarxa de governs locals. Per tant, tot plegat servirà per la reactivació econòmica i social dels vostres pobles i ciutats, perquè sortim de la crisi sanitària enfortits, perquè puguem sortir d'una forma doncs, més sostenibles i més preparats per afrontar doncs, tots els reptes que tenim per davant. Així que simplement us volíem dir, aquí estem, us volem ajudar, si és que així voleu, i compteu amb nosaltres per tot allò que bueno, sigui doncs, pertinent en aquestes qüestions. Jo li cediré ara la paraula a la vicepresidenta segona, Carmela Fortuny, que bueno, també us adreçarà unes paraules. Carmela, quan vulguis. Moltes gràcies, presidenta. Una salutació a totes les persones, alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores. I la meva intervenció serà breu perquè el que ens interessa sobretot també és que hi hagi un bon espai per escoltar-vos i també per tenir una interlocució més directa sobre aquest tema. Com deia la presidenta, els ajuntaments tenien un paper clau. De fet, heu estat claus, actius i de manera molt i molt intensa durant aquest any, un any de pandèmia, i la Diputació de Barcelona doncs, ha volgut estar al vostre costat i també ho vol fer ara amb els fons europeus.
Hem estat la primera porta de l'urgència i més enllà de l'urgència doncs ara cal donar una resposta doncs, per poder-nos enfortir, per generar oportunitats, per impulsar transformacions i a mi m'agrada parlar d'obrir una nova etapa. Cal encetar una nova etapa i sense cap mena de dubte doncs, els fons europeus, els fons Next Generation, doncs, són una eina que no només hem d'aprofitar, sinó que hem d'espremar al màxim i hem de saber com aprofitar i espremar al màxim. I aquest és el paper que vol tenir la Diputació de Barcelona. Després la Marina Espinosa doncs, us ho explicarà amb major detall a nivell tècnic. Us volem acompanyar, us volem presentar avui doncs, com plantegem doncs, aquest acompanyament. Els fons europeus han de revertir en els pobles, han de revertir a les ciutats i han d'arribar a cadascun dels ajuntaments, tinguin la mida que tinguin, perquè així doncs, tindrem la garantia de que arriben a cadascun dels veïns i les veïnes en forma, en aquest cas, de noves oportunitats. I com deia la presidenta, doncs, la cooperació, doncs, que és la nostra vocació, és la vocació del món local, és l'eina que ens dotarà per poder realment arribar amb la màxima força, amb la màxima intensitat doncs, a les propostes no?, que puguem fer i que puguem, d'alguna manera, tirar endavant mitjançant aquests fons. També doncs, podeu comptar amb l'experiència que té la Diputació de Barcelona des de fa molts anys amb relacions internacionals i també doncs, la visió territorial doncs, que obligatòriament i volgudament doncs, té la Diputació. Com va dir la presidenta, tot això no ho podem fer com un bolet, com si no hi hagués res més, ho hem de fer amb una clara referència, una referència que tots i totes estem treballant, també des del món local, cadascun de vosaltres, que és els objectius de desenvolupament sostenible i també l'agenda 2030. I, en definitiva, amb la sessió d'avui el que volem és mostrar-vos el que hem treballat per poder aconseguir i poder treballar aquestes oportunitats del Next Generation. També doncs volem escoltar-vos, molt important, saber també les vostres inquietuds, que de ben segur les teniu, i sobretot doncs, de la sessió d'avui doncs, que tots en traiem la conclusió de que cal aquest treball compartit, com deia la presidenta, aquest diàleg viu, aquest diàleg franc, sincer, per treballar en definitiva per una sortida millor i també per un enfortiment doncs, que sense cap mena de dubte aquests fons ens poden oferir. El govern de la Diputació i tot el seu equip tècnic estem a la vostra disposició per oferir-vos doncs, la capacitat, els recursos i el coneixement, tot això a la vostra disposició, perquè aquests fons europeus no siguin una oportunitat perduda, sinó que siguin un pas endavant ferm per tots nosaltres. A la Diputació tots i totes som municipi i en aquest sentit doncs, podeu comptar plenament amb tots nosaltres i en aquest sentit doncs, ara també com a diputat també del territori, d'algun del territori que avui ens acompanya, doncs també doncs, li vull passar a la paraula al Pere Pons, al diputat Pere Pons. Pere. Bona tarda, presidenta, vicepresidenta, alcaldes, regidors. Moltes gràcies, primer que tot, per poder estar tots aquí i parlar i treballar amb aquest projecte. Jo crec que tenim per davant una gran feina, però sobretot una gran oportunitat pel territori. I jo entenc que quan més petit és el municipi, més oportunitats ens gira al davant. Són oportunitats que si anem sols no ens en sortirem. Jo crec que hem de sumar a través de les mancomunitats o del Consell Comarcal, però sobretot recolzant-se en la feina que ha de fer la Diputació. Entenc que davant nostre hi ha aquest gran repte, haurem de competir perquè d'alguna manera no són ajudes que vinguin directes i aquí hem d'aprofitar el talent que pot tenir la Diputació per guiar-nos. I estem aquí precisament per això, no? Per agafar les idees, per intentar treballar-les, per ser competitius, per tenir projectes sòlids i perquè aquests projectes ens facin una realitat i que siguin una realitat molt més forta. Des de la Diputació i, per exemple, a la nostra àrea estem portant projectes com el tema de la fibra, que és un projecte que és sòlid i que tirarà endavant amb independència de si hi ha ajudes o no hi ha ajudes. Però, per exemple, les ajudes poden fer que arribem molt abans i en més llocs a molt menys temps. Per tant, jo entenc que els projectes que sortiran o que han de ser projectes que ens els creiem, projectes que d'alguna manera tinguem en visió i que s'han de fer sí o sí,
però que podem tenir una gran sort de que a partir d'aquestes ajudes europees puguin ser una realitat quan abans millor i facin això, no? De que d'alguna manera tots aquests municipis que estem a les afores i que segurament per nosaltres mateixos no ens podem valdre, tinguem l'oportunitat d'optar aquestes ajudes. Jo crec que el més important és que realment ens acabin d'explicar el projecte. Com a diputat del territori em teniu per si us he d'ajudar amb alguna cosa, tot i que entenc que ara, com seria la paraula a la Marina Espinosa, que és d'alguna manera la persona que ens explicarà i que és la representant, tinc la cobertura, no sé si em seguiu o no em seguiu. Seguim perfecte, sí, Pere. Perdona, doncs passo la paraula a la coordinadora d'Estratègia Corporativa i de Concertació Local. Moltes gràcies, Marina, endavant. Hola, moltes gràcies. Molt bona tarda. Tingueu tots i totes, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores. Aprofitaré per compartir una presentació i així servirà per explicar una mica el que hem vingut anomenant l'estratègia NextDiva. I mentrestant, mentre ho faig, us informo que a partir d'aquesta presentació s'obrirà un torn de paraules perquè s'obri el debat i la participació de vosaltres i, per tant, a partir d'aquest moment podeu posar en el xat, a través del xat, demanar les paraules de les persones que hi vulguin després participar o fer qualsevol reflexió al respecte. Es veu la presentació? Sí. Molt bé. Doncs, com deia, això és una mica fruit de la feina que internament a Diputació hem fet fins ara. Li hem anomenat estratègia DIVA. Tot i així, no és una estratègia tancada, sinó que anem avançant a mesura que anem tenint coneixement d'aquests fons, no? Dels fons Next Generation. Faré una mica, molt breument, de situació de context d'aquests fons. Explicaré amb una mica de detall l'estratègia DIVA i acabarem amb algunes petites recomanacions. Pel que fa als fons, dir que, com podeu veure aquí, jo crec que és la major quantitat de diners abocats per part de la Unió Europea. Podem veure que el conjunt de fons europeus que es destinaran pel període 2021-2027 aplega 1,8 bilions de milions d'euros i que és una quantitat molt enorme de recursos. Aquí inclou els fons Next Generation, d'acord? I després altres fons, entre els quals, per exemple, citaré un dels que us pot resultar més familiar, com són els FEDERs. Els FEDERs també seran molt voluminosos per aquesta nova etapa, gairebé 21.000 milions d'euros. I amb això ho vull destacar perquè els projectes que es puguin identificar, tant per part de Diputació, que al final van destinats als governs locals com per part de tots i cadascun de vosaltres com a Ajuntament, com a Consell Comarcal o com a Mancomunitat o el que sigui, els que puguin tenir cabuda al Next Generation, fantàstic, i els que no, hem de cercar aquells fons als quals el nostre projecte pugui ser un millor candidat. I és des d'aquest punt de vista que se'ns ofereix una oportunitat històrica per respondre als reptes que tenim al territori a partir d'estar amatents a aquests fons i intentar, com deia el diputat Pere Pons fa un moment, presentar projectes sòlids i que siguin competitius. Aquí podem veure tres fites importants en el que seran els terminis d'aquests fons Next Generation. Primera fita important. Estem encara en període obert en el qual els estats membres de la Unió Europea presenten els seus propis plans. L'estat espanyol ja l'ha presentat i ara està en procés de revisió per part de la Comissió Europea. Segona fita important. Aquests fons s'han de comprometre entre l'any 21, és a dir, ja, i l'any 23. I, finalment, hem de ser conscients que els projectes han de ser madurs. Per què? Perquè s'hauran d'executar
i és la tercera fita important entre l'any 21 i l'any 26. Dir que el conjunt dels fons Next Generation tenen també una sèrie de programes complementaris com són el REACT o el INVEST o d'altres. I per això deia, haurem d'estar atents a veure on encaixa millor cadascun dels projectes. Aquí hi ha un calendari, no ho explicaré en detall, sí que em referiré a una o dues de les fites que hi ha marcades, simplement perquè en acabar aquesta sessió se us pot fer arribar la presentació aquesta i així la podeu consultar quan considereu. Esmentaré que ara mateix la fita important en termes de calendari doncs és que, com deia, el pla que va presentar l'Estat espanyol està en revisió de la Comissió Europea, la qual ha d'emetre dictamen al respecte al juny. Per tant, estem ben a prop de que de saber si es proposen millores, rectificacions o el que sigui abans de que hi hagi una aprovació definitiva. I més enllà d'això, doncs el que deia, s'ha d'haver executat molt bona part, compromès molt bona part d'aquests recursos al 22 i la totalitat al 23. I en aquest context, doncs, què estem fent dissenyant des de Diputació de Barcelona? Doncs una mica estem intentant coordinar-nos a nivell intern i també a nivell extern, evidentment, amb tot el territori. Hi ha un lideratge molt fort per part de presidència, d'impulsar, d'ajudar, d'acompanyar els governs locals i, per tant, la presidenta Núria Marín està al capdavant pilotant aquest projecte i a nivell intern tota una coordinació. Hem creat una petita unitat que es diu NextDiva, a la qual us podreu adreçar tal vegada tingueu dubtes o vulgueu presentar projectes, si necessiteu un acompanyament, etc. I no podem perdre de vista això, que hem de tenir una interacció continuada amb tots els governs locals, tenir en compte que és rellevant la col·laboració públic-privat, és a dir, que aquells projectes que tinguin força, que siguin tractors, cercar també l'acompanyament d'empreses per impulsar-los i executar-los i, com no pot ser d'una altra manera, doncs, tenir una coordinació permanent amb la Generalitat de Catalunya i també amb l'Estat a través dels diferents ministeris i de les, bueno, perquè aniran sortint properament diferents convocatòries en els temes que s'han prioritzat per part d'Europa. Aquí, una mica desglossada el que hem vingut anomenant l'estratègia DIVA, hem utilitzat el símil d'un puzzle en el sentit de que són peces que anem conjuminant, però que no és tancat, anirem afegint totes les peces que siguin necessàries per intentar tenir el major èxit possible dintre de tot aquest tema dels fons i les fases que hem anat assolint fins ara, quines són? Primer, vam fer una primera diagnosi inicial cercant aquells projectes que tenia la Diputació de Barcelona, que consideràvem que tenia un prou nivell de maduresa com per presentar-nos a possibles fons del Next Generation i també a través d'un procés consultiu que es va fer als Consells Comarcals es van rescatar tota una sèrie de projectes territorials. Aquí puntualitzar una cosa, tant els projectes que es van cercar a la Diputació, que en definitiva al final reverteixen al territori, com els que es van cercar al propi territori, abans ho deia la presidenta, no són definitius, val? És una cerca, una primera diagnosi i recollida i a partir d'aquí i a mesura que anem tinguent informació els anirem treballant d'una manera més exhaustiva per veure si podem competir. Llavors, ho dic perquè de cara a que aquesta segona peça del puzzle que es diu informació i participació podreu consultar en el web que hem creat a tal efecte tant el dossier que recull aquesta primera diagnosi, que es diu procés de detecció de projectes per a la recuperació, la transformació i la resiliència de la província de Barcelona,
com també podreu cercar aquells projectes que s'han seleccionat, abans comentava la presidenta, uns 40 projectes del territori, d'una cerca inicial que es va fer de 150. Per tant, nosaltres comptem amb tot, simplement es va fer una selecció inicial en base a la maduresa del projecte, però que no vol dir res a hores d'ara. Haurem d'estar amatents a informacions futures per veure efectivament quins projectes o amb quins projectes podem competir. Una tercera pota d'aquest puzzle de l'estratègia, l'assessorament i la capacitació. Volem fer un acompanyament al conjunt del territori i, per tant, precisament per això ens estem organitzant dintre de la Diputació. I oferirem també una proposta formativa que anirà adreçada tant dintre de l'organització, perquè també es necessita a nivell dels tècnics i directius de Diputació, com externament tècnics directius dels ajuntaments, per estar informats i formats en tot moment. I després tenim la quarta peça, que tot just comencem a treballar ara, és la més complexa, la més difícil, però és la que ens presenta el principal repte, que és aglutinar projectes, és a dir, intentar tenir un enfocament de visió territorial àmplia. Abans la vicepresidenta Carmela Fortuny ho explicava. Des de Diputació, amb aquesta visió territorial àmplia, hem de presentar projectes comuns i que siguin escalables i que afectin a un territori d'ampli abast. A partir d'aquí, ja no m'estendré gaire més perquè és el desglòs del que he explicat de manera molt resumida. Tingueu en compte això, que tenim una pàgina web on es pot consultar tot. Aquí tenim el primer dossier fruit d'aquesta diagnosi, tant dintre pel que fa a projectes d'IVA com fora pel que fa a la identificació de projectes al territori, i tot és consultable a través del web que s'ha creat a l'efecte, que es diu NextDiva. Aquí teniu l'enllaç per poder accedir. La finalitat d'aquest web és doble. Per una banda, tenir una informació el més actualitzada possible, en el sentit de que la informació a hores d'ara està molt, molt dispersa entre diferents administracions i, si parlem de l'administració de l'Estat, entre diferents ministeris, és a vegades fins i tot difícil donar amb els formularis que s'han de presentar, per exemple, per optar a una manifestació d'interès. I, per tant, la nostra voluntat és, a través d'aquest web, tenir una informació compacta i actualitzada. I, d'altra banda, tenir un canal obert i permanent de participació per tal que tant empreses com tercer sector com vosaltres mateixos pugueu entrar o ajudar-nos a identificar projectes que puguin ser tinguts en consideració. L'altra peça que dèiem, estem dissenyant una oferta formativa, una primera oferta més genèrica per explicar els fons, en què consisteixen i de més, i una segona oferta que encara no hem dissenyat però que la tenim en cartera, tal vegada tinguem més informació al respecte, doncs serà una oferta més focalitzada a dissenyar un projecte que ben presentat o, en fi, que tingui un aspecte molt més pràctic. El que deia, ara és important aquesta altra fase en la que ens trobem, que es tracta de presentar projectes comuns, cercar aliances, buscar socis i, sobretot, tenir en compte aquells àmbits materials en els quals se'ls ha donat més importància des d'Europa, així com també en el pla de l'Estat, el que ha presentat a la Comissió Europea. I aquests són alguns dels temes que, òbviament, des dels governs locals tenen una rellevància cabdal. És més, m'atreviria a dir que ens han de tenir encara més en compte perquè només amb el suport del territori es podran dur a terme aquests temes tan importants com la transició energètica, l'agenda urbana i la regeneració de pobles, ciutats i barris, el desenvolupament econòmic i el turisme o la digitalització, tant en termes de modernització de la pròpia administració pública com en termes de digitalització dels serveis públics locals. Poca cosa més, simplement doncs, dir precisament que això, que estem en fase, les organitzacions ens hem de preparar per identificar aquests projectes,
que en principi, segons informacions que tenim, no finançarien la totalitat del projecte. Per tant, hem de tenir previst els nostres pressupostos per de finançament d'aquests projectes, tot i que també amb totes les cometes possibles pensem que hi ha tal preocupació per poder executar que és possible que al final es pugui finançar més part d'aquesta que posen aquí, més part del 50%. Després, tenir en compte el que ja s'ha comentat, els terminis són ajustos, s'han d'agilitzar les nostres administracions per poder executar en termini i han de ser projectes tractors, amb capacitat tractora i amb uns temes als quals tant la Unió Europea com el propi Pla de l'Estat, també el que ha confeccionat la Generalitat, es prioritzen per sobre d'altres. Tenir en compte també que són projectes elegibles aquells que hagin iniciat ja a partir de l'1 de febrer, en endavant, de l'1 de febrer de 2020. I després hem de mesurar molt bé el que dèiem, la capacitat de resposta de la nostra organització, cercar l'estratègia més adequada, cercar el suport necessari quan es necessiti, empreses, tercer sector, acompanyament d'administracions públiques i, com no, acompanyament de la pròpia Diputació de Barcelona. Revisar els nostres processos interns per ser molt àgils, intentar formar-nos i informar-nos per estar al dia, bé a través del web o bé a través dels serveis tècnics que la Diputació posa a l'abast de tot el territori. I, en qualsevol cas, aquí teniu també una adreça d'aquesta unitat que us comentava que hem creat a l'efecte i que es diu Nextiva. Però que totes les àrees corporatives, en funció de l'àmbit material, els seus propis tècnics estan a disposició, com bé sabeu, de tots vosaltres per fer aquest acompanyament. Res més de moment i moltes gràcies per l'atenció. Qualsevol pregunta, abans ja he dit que qui vulgui agafar paraula pot demanar-la a través del xat i a partir d'ara començar aquest inici de debat i preguntes. Moltes gràcies. De moment no tenim cap pregunta. Esperarem un minutet per si algú vol demanar el torn de paraula. Sempre, sí. Sempre passa el mateix, eh? Sí. El xat estan entrant, eh? Pregunta, sí. Petició de paraula. Doncs pues vinga. Perdoneu, el primer torn de paraula seria per Jota Padullers, alcalde de Sant Martí Sarroca. Si us plau, ja pot activar el micròfon. Gràcies. Molt bé, gràcies. Bona tarda. El diputat i bon amic Pere Pons ha fet referència a un tema molt interessant, almenys per nosaltres molt preocupant, com era la connexió de fibra òptica. El que crec que podem coincidir tots i totes és que el canvi de model durant aquest darrer any, tant en l'àmbit empresarial com laboral o docent, una connexió amb capacitat suficient ha esdevingut gairebé una necessitat primordial, no? I, per tant, una xarxa de connexió a internet via fibra és molt necessari. Jo diria que això enllaça amb la creació de noves oportunitats o propostes amb valor afegit que comentàveu. No sé si amb capacitat tractora, que també comentàveu. Jo diria que falta de la xarxa de connexió en 5G, que també veig que en alguns ciutadans genera certa desconfiança i per la fiabilitat de la fibra creiem que dotar els municipis d'una xarxa de connexió total en fibra és essencial i imprescindible. Però que en municipis com el nostre, i que segur que n'hi ha d'altres que es troben en la mateixa situació, és força difícil d'implementar perquè en el cas de Sant Martí Sarroca tenim 15 barris i molts habitatges disseminats, no? El qual fa que això impliqui un cost d'extensió de la fibra gairebé inassumible pels respectius usuaris, no? Comentant el tema amb alguns companys alcaldes, han fet tota mena de maniobres i cabrioles per intentar dotar el respectiu municipi amb una connexió de fibra.
jo no sé si això és la meva pregunta, una mica en aquest sentit, si això pot ser un projecte o hauria de ser un projecte comú amb altres municipis, perquè les situacions, tot i en municipis confrontants, almenys a partir del nostre, és ben diferent perquè cadascú ha fet el que ha pogut i la situació fins ara és ben diferenciada. No? Jo no sé, i potser la pregunta concreta, si en una situació com la nostra, en què hi ha molts barris per cobrir, un projecte per cobrir amb connexió de fibra òptica la totalitat del municipi per tots aquells barris on no arriba, on alguns dels quals no hi ha gaire habitants, és un projecte a contemplar o hauríem de sumar projectes i fer-ho més gran? No sé si això pot ser una solució, aquesta via, Next Generation, o no. Aquesta és la pregunta. Gràcies. Molt bé. Escolteu, si us sembla, fem una ronda d'intervencions i després ja agrupem, si us sembla, les respostes. Hi havia alguna pregunta més? Sí, presidenta, també demana la paraula l'alcaldessa de Sant Pere de Ribes, Abigail Garrido. Endavant. Moltes gràcies, Ignasi. Gràcies, presidenta, vicepresidenta, diputat també, per aquesta estona que ens dediqueu i que crec bueno, que és vital en aquests moments que tots parlem de Next Generation, que no sabem exactament i que posar llum una mica i organitzar tota la informació crec que és vital també per als ajuntaments. Jo faig la intervenció com a presidenta del Consell Comarcal perquè us parlaré d'algun projecte que tenim en marxa com a territori. Com a territori vull dir els 6 municipis. He vist que hi ha algunes alcaldesses que estan també connectades, del Garraf, la Rosa Huguet, la Marta Verdejo, no sé si hi ha alguna alcaldessa més. I en aquest cas som 6 municipis que estem treballant des de fa ja un temps, i quan dic un temps, fa 3 anys, amb una estratègia comarcal i amb projectes d'àmbit comarcal, amb els quals hem obtingut fons europeus, FEDER, per una estratègia en el cas de la reducció de CO2 i, per tant, del territori, doncs, hem aconseguit temes de biomassa i, per tant, tenim projectes madurs en l'àmbit de la biomassa, d'energies alternatives, de LED, etc. I aquí estem visionant una mica a veure què podem treballar conjuntament també amb d'altres territoris. Ens hem reunit també amb l'Alt Penedès, amb el Consell Comarcal de l'Alt Penedès i amb d'altres consells comarcals, a veure si podem sumar doncs un projecte en aquest sentit. I per l'altra banda tenim un altre projecte força madur, després d'aquests 3 anys, que hem obtingut fons europeus en forma de PEC, del que és el projecte d'especialització i competitivitat tecnològica. Tenim un primer PEC, hem sol·licitat un segon i sembla ser que se'ns atorgarà aquest segon amb l'estratègia de l'envelliment actiu i saludable, temes de dependència, que és en aquest cas un canvi de model en el tractament de la gent gran i sobretot de la dependència. Hem vist com ha entrat en crisi tot el sistema de residències en aquesta pandèmia i prèviament a això ja estàvem treballant amb una estratègia de com la tecnologia també aplicada justament al servei de la dependència ens pot ajudar a fer allargar la vida de les persones a casa seva i tenir un model alternatiu concertat efectivament amb la Generalitat i, per tant, amb concertació econòmica també, amb un model alternatiu per allargar l'estada de les persones a casa seva i, per tant, que aquest envelliment sigui un envelliment que l'últim recurs, si fos el cas, fos una residència o ni tan sols una residència. Per tant, creació de plataforma de serveis, creació de catàleg de serveis, etcètera, etcètera. No? Amb aquest tema, és un tema que ja tenim també força madur, i us demanarem, com us heu posat a la disposició, us demanarem també poder-vos explicar aquests projectes com a estratègia comarcal. I després sí que com a Sant Pere de Ribes també estem treballant en un hub de la cadena del fred. S'ha posat també de manifest amb la pandèmia la importància de tota la logística del fred. Ho vèiem amb les vacunes, no? Nosaltres ho estem treballant aplicat a tota la cadena alimentària i al malbaratament alimentari que es produeix per no tenir la cadena del fred
moltes vegades controlada i sota control. Per tant, tot el procés de digitalització i tot el procés, diguem-ne, que representa des de la terra fins a la taula, no? Tot aquest procés, doncs tenir-lo sota control, creiem que és un projecte que pot ser capdavanter també a Catalunya. I, per tant, us el presentarem també perquè ja està bastant avançat i comencem a tenir partenariat també públic o privat. Per tant, empreses privades, tenim una empresa potent en el territori de la cadena del fred, justament, que impulsa conjuntament amb l'Ajuntament i amb d'altres empreses, diguem-ne, aquest possible hub que podríem tirar endavant. Us dic que aquestes quatre pinzellades perquè ja hi ha estratègia territorial més àmplia que no només un municipi, sinó la suma de diferents municipis, i això crec que pot ser interessant també a l'hora de veure la maduresa de 3 anys que portem treballant ja en aquests projectes. Per tant, gràcies. Us demanarem també reunió per poder valorar si a més puguem o podem participar en d'altres territoris que els seus projectes siguin complementaris i puguem ampliar i fer, com dèieu, taca d'oli doncs d'una manera més àmplia. Moltíssimes gràcies i us demanarem la reunió ja. Molt bé. Gràcies. Perfecte. Hi ha alguna qüestió més? Sí, presidenta. També demana la paraula Xavier Lluc, alcalde de Font-rubí, president del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. Endavant. Hola, bona tarda a tots i a totes. La meva intervenció és per, aquest programa annex. Tots l'entenem o tenim la sensació que és per grans projectes. Donant això ja per fet, la comarca de l'Alt Penedès hi ha molts petits municipis, molts municipis de menys de 2.000 habitants. La meva pregunta és si realment hi ha possibilitats de tirar endavant projectes més petits, que tingui capacitat de fer un ajuntament petit per ell sol o ajuntant-se amb algun altre ajuntament, o només tenim la visió de que els projectes només seran grans projectes que puguem encapçalar, doncs, com ara deia l'Abigail, molt bé, doncs, entre un Consell Comarcal, entre dos, entre grans territoris. Hi ha projectes prou interessants sobre el territori que els encapçalen ajuntaments petits, que tenen la capacitat econòmica que tenim, i no ho sé si creieu vosaltres que teniu més informació, que tenen alguna possibilitat. Moltes gràcies. Molt bé. Fem... No sé si queden moltes preguntes encara o... Bueno... Un parell d'intervencions demanades. Vale, doncs fem-les, no? En tot cas, no? Fem aquest torn i després ja si obrim un altre, no cap problema. Doncs vinga, què més? També ha demanat la paraula Irene Santos, regidora de Sant Martí de Tous. Endavant. Hola, bona tarda. Jo anava en la línia del company Xavier. Som un poble de 1.200 habitants. Sí. I ara estem treballant en un projecte que és molt interessant, però i és gran també, com deia, no? Que sembla que aquests fons són per a projectes grans, però clar, els recursos que tenim són petits. I és un projecte que estem estudiant, de fer habitatge cooperatiu per gent sènior, per gent gran, tant del poble com de pobles propers o de gent que li vulgui interessar. I pensem també, no?, en aquesta manera de pensar l'envelliment d'una altra manera, no? Canviar el model de residència i pensar en un envelliment diferent, no? Que crec que és interessant i que pot ser un motor que ara està en auge, no? I pot ser tractor, però clar, ens trobem a la situació de que si hem de portar el 50% no arribem, no? Sí que ens estem movent i tenim al costat a Diputació també, que ens està fent un estudi, tenim per viure una gent que treballa fent projectes de cohousing, tenim una fundació interessada, però el problema sempre és el mateix, no? Som petits i tenim pocs recursos. I és una mica la línia d'aquesta pregunta també, no? Que com arribem als pobles petits, no? Gràcies. Molt bé. Qui més tenia? També Patrícia Illa, tinenta d'alcalde d'Igualada, demana la paraula. Endavant. Gràcies, presidenta, vicepresidenta, diputat, companys. Bé, des d'Igualada, els dubtes principals que tenim ja no estan a nivell de projecte, perquè nosaltres sí que ja fa temps també que anem treballant amb tota l'àrea internacional, hem tingut diferents ajuts europeus en molts àmbits,
Però, clar, el nostre dubte, que suposo que és el mateix que molta gent li sorgeix, és que estem parlant que a partir del 21 representa que hem d'executar, hem de començar a executar aquests diners, però encara no sabem ni com arribaran ni a través de quin organisme s'han de sol·licitar. Per tant, tot començarà molt més tard. Entenc que des de la Diputació també ens donareu suport, però el que també ens agradaria és demanar, en aquest cas ja és un prec també, que com també teniu contactes doncs, no només amb el govern català, sinó amb el govern espanyol, que sembla ser que serà finalment qui podrà decidir, o si més no, on arribaran aquests diners, doncs que de manera ràpida, de la mateixa manera que hem fet aquesta trobada, també en fem una altra per saber com s'han d'executar aquests diners, com s'han de demanar aquests projectes i, a la mesura del possible, doncs, ja començar a treballar-los gairebé abans que arribin els diners. Perquè, si no, ens quedarem atrapats amb aquest 2026 que segurament, ja que estem parlant de grans projectes, és possible que no ens doni ni temps d'executar-los. Perquè la companya de Sant Martí de Tous posava un exemple d'habitatge cooperatiu. Bé, no sé quan es triga a fer un habitatge cooperatiu, però el 2026 està aquí mateix. I, per tant, hi ha algun projecte que o el tenim madur del tot o si no tenim més informació de manera pràcticament immediata, com aquell que diu, ens serà molt difícil, no? Per tant, el prec és, sisplau, doncs que tan bon punt tingueu informació, fem una trobada com aquesta i ens hi llancem ja. Gràcies. Molt bé. Soldat, com hi ha algunes preguntes més generals, però hi ha algunes molt concretes, no? En el sentit de, per exemple, la primera que feia referència a un dels projectes que nosaltres ja estem executant, no? Abans d'obtenir recursos extraordinaris, i abans ho comentava el Pere, no? Si ens arriben més ràpid, no? Si ens arriben aquests diners, podrem fer doncs, més ràpid aquest projecte, però hi havia algunes preguntes com molt concretes, no sé si el Pere vol contestar. Bé, com vulguis. El tema de la fibra, com bé ja sabeu o hem comentat diverses vegades, portem de les nostres carreteres desplegats ja 300 quilòmetres i ens en falten 300 més. Aquí, presidenta, heu agafat el compromís de fer-ho amb independència de les ajudes o no les ajudes, el que passa que estàvem comentant que anirem més ràpids o més lents en funció de la disponibilitat econòmica, però el que comentava l'alcalde de Sant Martí ja no és arribar als nuclis i els municipis, si no es pogués fer l'últim quilòmetre o l'últim quilòmetre i mig. Aquí, teòricament, això no ho teníem tan previst. En tot cas, haurem d'estudiar més endavant si podem arribar més enllà. Fins ara fèiem els municipis, ara ja no només fem la segona tongada, no només fem els municipis, sinó que ja arribem a altres nuclis de població i altres barriades, però, clar, arribar a aquest gra tan petit no sé si serem capaços de fer-ho. Però sí que entenc jo que si a nivell de comarca es fa algun projecte i suma, aniria més amb aquesta línia, més que potser no tant amb la línia de la Diputació. D'acord. Bueno, una mica, a veure, aquí algunes qüestions, no? que s'han comentat. Primera, sobre els municipis petits. O sigui, precisament, no? La nostra inquietud com a Diputació de Barcelona i la nostra preocupació és que aquests fons puguin arribar a tot el nostre territori. I que no només els municipis grans, no, de l'àrea metropolitana, per dir-ho fàcil, es puguin ser beneficiats per aquests fons. Per tant, nosaltres, des del primer moment, vam fer doncs, una cosa que és entre nosaltres complicant-se una mica la vida i començar a treballar en explorar, no, ser actius i explorar quins projectes estaven treballant en el territori que poguessin ser susceptibles d'escalar-los i de fer-los més grans. Perquè aquí hi ha una qüestió que comentava, em sembla que era el president del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, el Xavier, que deia aquests fons estan pensats per als petits municipis? No. Sí, siguem clars, aquests diners és evident que volen traslladar-se a tots els territoris, però no estan pensats perquè els petits municipis de forma individual es puguin presentar. O sigui, siguem realistes. Què és el que pensem? Que la Diputació, els consells comarcals, les entitats locals, no?, supramunicipals, poden fer aquest paper d'aglutinadors de projectes, de sumar
les sinergies perquè individualment no ens en sortirem. O sigui, abans us ho deia, no? O sigui, la complicació, la complexitat que té aquests fons a l'hora de fer els projectes, de gestionar aquests fons i de després, no? Justificar doncs, aquests fons és molt complexa per qualsevol administració i especialment per als municipis petits. Molts de vosaltres, molts municipis petits, doncs ni tan sols feu les nòmines, no? del vostre personal, el fem des de la Diputació. Moltes vegades no teniu ni l'assessorament jurídic com a ajuntament, sinó que nosaltres, a través de la Diputació, us donem aquest servei. Per tant, és pràcticament impossible, no? Perquè no hi hauran les circumstàncies perquè ni tan sols es puguin presentar a les administracions més petites d'un número d'habitants que encara està per definir, però que aproximadament poden ser els 50.000 habitants, aproximadament. Per tant, municipis petits, hem de buscar fórmules alternatives i sumant i aglutinant, no? A través de diputacions, a través de consells, serà la fórmula que puguem, doncs, ens puguem presentar en projectes que no poden ser projectes petits, perquè també dèieu, no? Aquí només s'està pensant en grans projectes. Veurem, finalment, com es concreta, però en principi tots els projectes, no? Que s'estan impulsant per part de la Generalitat de Catalunya o, en aquest cas, nosaltres des de la DIVA, els que estem observant, home, no sé l'import més petit dels que nosaltres hem identificat, però no estem parlant de projectes petits, estem parlant de projectes d'una envergadura mitjà gran. Abans es deia, per part de la Marina, no tindrem només el Next Generation. Hi haurà molts recursos al llarg dels propers anys i dels propers mesos, més enllà del Next Generation. Per tant, nosaltres des de la Diputació hem de, ara que hem fet aquest treball, no? Aquest primer treball, que no finalitza amb aquesta presentació, ni molt menys, perquè ara jo crec que era, no? L'Abigail deia, escolta, nosaltres hem treballat en tres projectes molt potents, no? Que és el tema de l'envelliment actiu, que és el tema, no? d'algunes qüestions territorials i també d'aquest hub de la cadena de fred que us volem presentar i que és probable que des d'aquesta visió una mica més enllà del que és estrictament la comarca el puguem replicar en altres llocs o alguns projectes petits que potser poden sortir, no? A Xavier del Consell de l'Alt Penedès o algun dels pobles d'aquesta comarca es puguin realitzar conjuntament amb altres territoris. És aquesta la nostra funció en aquests moments, la d'observar, la d'estar al vostre costat, la d'escoltar-vos i d'intentar doncs que aquells projectes, no, que explicava l'Abigail de l'envelliment actiu i que després explicava la Irene, que també, no, tenen referència, potser si aglutinem tots aquests projectes amb un, no, amb un títol, no, amb un embolcall que pugui fer que el projecte sigui més gran, igual sí que ens podem sortir. Hem d'esperar, lògicament, per al que sabem, és que hem d'esperar. Tots els projectes seran per concurrència competitiva. Què vol dir? O sigui, que bueno, tots, quan s'obrin les convocatòries, ens podrem presentar. Tots, vull dir, no? En fi, amb tots els requisits que es tinguin present, però tothom es podrà presentar i s'escolliran aquells projectes en funció dels paràmetres que encara no sabem. Nosaltres hem fet un treball per no quedar-nos aturats i anar fent. Ho deia també la responsable de l'Ajuntament d'Igualada. Segurament ells també, doncs, com tants i tants municipis, estem pensant, estem treballant a veure de quina forma podem presentar alguns projectes que, evidentment, encaixin en les palanques, no?, que Europa ha marcat en aquesta reactivació econòmica i social. I, lògicament, el nostre paper, perquè ens entenguem, és dir-vos, escolta, no esteu sols,
Treballem plegats, creiem que és el moment, no?, de cercar totes les aliances possibles entre nosaltres, entre el sector públic local, però també amb el sector empresarial, amb les universitats i amb, no?, amb qui calgui. Si treballem plegats, segurament podrem presentar els projectes, no?, que entenguem que són susceptibles d'obtenir recursos en aquestes convocatòries que s'aniran produint al llarg de les properes setmanes a partir d'un determinat moment, però, a més, hem d'estar molt alerta perquè hi haurà més convocatòries de més recursos que no seran el Next Generation. Per tant, tenim moltes oportunitats. Nosaltres, des de la Diputació, volem no deixar passar cap oportunitat, és evident, i ho intentarem en mesura que, lògicament, no?, ens demanava la Patrícia, escolta, feia un prec, no?, està molt bé que ens expliqueu això, però en el moment que sapiguem alguna cosa més concreta, doncs parlem, evidentment, està, a veure, si no, no estaríem aquí. Ara us podem explicar el que sabem. Nosaltres sí hem fet gestions a nivell de, no?, de Madrid per precisament que ens deixin, no?, deixin o que pensin en les diputacions com institucions que volem ajudar, no?, a que aquests projectes petits, mitjans, es puguin, doncs, fer més grans i que es puguin presentar, i que és evident que si s'ajunten tres petits pobles no tindran moltes dificultats per poder tenir una figura jurídica, per poder accedir, no?, a aquests ajuts. Per tant, la Diputació pot ser l'element, no?, que pugui ajudar, o pot ser el Consell Comarcal, però nosaltres també som conscients de que podem, en aquest sentit, ajudar, perquè poden haver-hi projectes que corresponguin a pobles de diferents comarques i, per tant, no seria la comarca o el Consell el més adequat. Per tant, nosaltres estem per ajudar, per assessorar i per fer viables aquests ajuts, no?, i aquests projectes que cadascú, doncs, està pensant. Jo crec que, en definitiva, volem aprofitar els recursos, aprofitar-los i que aterrin en el territori. La Generalitat també sabeu què està fent, no?, es va presentar els 27 projectes de Catalunya ara fa unes setmanes. Són projectes diferents, no pensats en el territori, això no vol dir que no acabin aterrant en algun territori, però estan pensats no tant com nosaltres estem en clau de, no, del territori, diguéssim, pobles i ciutats grans, petits i no, amb tota l'extensió possible, sinó que s'estan pensant més en sectors. Bueno, jo crec que aquests, no, és perfectament compatible i complementari el que pugui, doncs, venir per part de la Generalitat i el que pugui venir a través de les entitats locals, a través dels ajuntaments, mitjans grans, i a través de les diputacions o dels consells comarcals. O sigui que, a partir d'aquí, nosaltres us volíem dir, escolta, hem fet aquesta tasca, segurament, no?, han treballat molt. La veritat és que jo vull agrair molt especialment, no?, a tot l'equip de la Marina, del Juan Echaniz, que també ens acompanya, la currada que s'han fet al llarg d'aquests mesos. Però, a veure, també és veritat que han pogut haver, hi ha alguns projectes que encara no coneixem per motius equits, o s'han madurat en els últims dies o en les últimes setmanes. Per tant, crec que és bo, no?, aquesta, doncs, igual que l'Abigail deia, escolta, demanem reunió, ja està, no?, ara ja s'agenda i ja està. Però crec que poden haver-hi d'altres, no?, i per això ho volem explicar, perquè potser algú de vosaltres està rumiant, no?, en algun projecte que no té clar per on pot tirar. Bueno, doncs oferim el nostre servei també perquè us puguem assessorar i us puguem ajudar. Dit això, obrim un altre torn, si us sembla, per qualsevol qüestió que... O no sé si Joan o Marina o qui sigui vol afegir alguna cosa més respecte a aquestes qüestions. Vinga, Joan. Sí,
insistir molt breument en la importància, ho dic una mica per centrar el tema, de que els projectes no poden ser petits. Els projectes han de ser grossos perquè competim en general, inclús la Diputació o els ajuntaments de més població, competim en projectes privats o privats i públics molt grossos. No? En algun moment, la gent que ens assessora i tal s'ha dit que no s'acceptarien. A veure, no està escrit en lloc, però es diu que no s'acceptaran projectes de menys de 5 milions. Per tant, davant d'això, què ens queda? Agrupar esforços. És a dir, si tenim nuclis sense cobertura de fibra, bueno, doncs hem de ser capaços de fer un projecte de que agrupi aquest tema i altres col·laterals, perquè la fibra pot tenir a veure també, bueno, té a veure també amb el 5G, perquè en alguns llocs no arribarà el 5G si no hi ha fibra, doncs hem de fer un projecte supermunicipal. A nivell comarcal, a nivell supracomarcal, no ho sé. Això és el que hem d'explorar realment. ¿Vale? Per tant, projectes grossos. I el que serveix pel tema de la fibra serveix pel tema habitatge. És a dir, jo crec que la Diputació presentarà, crec, estem treballant, un projecte per rehabilitació d'habitatges en municipis de menys de, no sé si de 5.000 o de 10.000 habitants. És a dir, nosaltres també tenim algunes iniciatives, les podeu veure en la web, i aquí hem de sumar iniciatives dels ajuntaments. És a dir, sumar i sumar. Respecte al tema convocatòries, que ho ha preguntat, em sembla, la representant d'Igualada, a veure, nosaltres hem fet un cert esforç en fer aquesta web perquè som conscients de que hi ha una dispersió de la informació post-total. No? S'han d'anar perseguint les webs dels ministeris, etcètera, etcètera. Nosaltres ens comprometem, a través d'aquesta web, a tenir tota la informació centralitzada, de comunicar-vos quan n'hi hagin convocatòries de manifestacions d'interès, nosaltres ens hem anat presentant algunes, i, evidentment, quan hi hagin les convocatòries a les que s'ha referit la presidenta, que seran per concurrència competitiva, doncs també, evidentment, us informarem. Mentrestant, hem previst tota aquesta sèrie d'accions que ha comentat la Marina Espinosa i bueno, estem també, d'alguna manera, reorganitzant-nos per poder ajudar-vos, perquè això no sap ningú, d'un moment, perquè és nou. Per tant, humilment, estem intentant ser útils i catalitzar, d'alguna manera, que els projectes aquests que deien petits de ajuntaments amb menys recursos, que sumats puguin fer un projecte més gran. D'acord? Molt bé. No sé si teniu alguna qüestió més. Hi havia una darrera intervenció demanada de l'alcalde de Avinyonet i president del Consell d'Alcaldes del Penedès, César Herraiz. Endavant. Molt bé, César. Hola, Núria, i la resta de companys. Que em sentiu bé? Sí, perfecte. Tenia preguntes, però quasi quan has parlat ja me n'has contestat diverses. Vull aprofitar també, jo soc nou en aquest món polític, agrair-vos a la Diputació tot el que esteu fent pels petits municipis de menys de 2.000 habitants, perquè sense vosaltres la cosa estaria més fotuda del que està. Però com tu he dit, ja ho he dit tots, nosaltres som dels que per 100.000 euros ens hem d'esvellar. I aquestes magnituds de diners que estem parlant aquí, estic 100% d'acord que això s'ha de mancomunar o gestionar amb projectes globals, perquè no som capaços els petits municipis de poder articular un business o una demanda d'accés a aquests diners dels Next Generations amb les necessitats que tenim. També volia fer-te un comentari, perquè a l'última part de la teva exposició has comentat que la Generalitat també està corrent i ara la pregunta que et faig és com president del Consell d'Alcaldes és hi ha algun tipus de relació entre aquests fons del Next Generations i les energies renovables amb tota la pressió que estem tenint a l'Alt Penedès de plaques fotovoltaiques, etcètera? Molt bé. Doncs, bueno, no sé si algú té una informació més en detall d'aquesta pregunta més concreta, no, sobre el tema de les energies. Sí, Joan.
No, a veure, jo entenc que són temes que pot ser que amb el, és a dir, amb el fons, amb aquests fons es finançaran temes de transició energètica. Ara, no tenen per què veure, a nivell de Generalitat, no tenen per què ser una cosa que estigui directament relacionada, d'acord? A veure, el que sí que us puc dir és que nosaltres hem presentat una, com Diputació, hem presentat una manifestació d'interès i presentarem un projecte, i presentarem un projecte quan n'hi hagi la convocatòria, pues, no sé si tindrem sort o no, de comunitats energètiques en municipis de menys de 5.000 habitants, si no estic equivocat, que ja són uns quants, que són uns quants. I dels que hi ha aquí, pues, hi ha uns quants, no? O sigui, i de fet s'estan fent projectes ja per molts municipis i això està en marxa d'alguna manera. El que passa és que, bueno, si hi ha, com en el tema de la fibra, si hi ha finançament, doncs ho farem molt més ràpid i, si no, doncs serà un programa de 10 o 15 anys. No? Llavors, hem presentat aquesta manifestació d'interès. O sigui, nosaltres sí que, com Diputació, presentarem aquest projecte de comunitats energètiques que implica la instal·lació de, no només de plaques, sinó de calderes de biomassa i d'altres instruments que poden permetre fer viable aquestes comunitats energètiques en municipis de menys de 5.000 habitants. És un projecte que té dos cares, té comunitats energètiques en municipis de menys de 5.000 i transformació energètica, també a partir de creació de comunitats energètiques en polígons industrials, polígons d'activitat econòmica, que normalment, però no sempre, corresponen a municipis més grans, no? També hi ha municipis petits que tenen polígons, però estem parlant de polígons de bastant grossos. Llavors, nosaltres sí que presentarem. La Generalitat, jo crec que en el tema aquest ha presentat projectes, com ha dit la presidenta, que són projectes molt importants pel país, no sé jo qui els critiqui, tot el contrari, però són d'un altre gra, no són de gra local, són, doncs, jo què sé, des del xip europeu al hub de la neurociència, clar, són temes que sí que tindran una localització en algun lloc, però no estan pensats des del territori, són projectes que estan pensats des de la reforma de determinats sectors de producció o d'innovació, d'acord? Per tant, són absolutament complementaris. Molt bé. Escolta, jo diria, no sé, bueno, no sé si hi ha alguna qüestió més o no. Sí? Sí, hi ha un últim torn de paraula demanat. Imma Ferret, alcaldessa de Santa Margarida dels Monjos. Endavant. Molt bé. Alcaldessa. Hola, bona tarda. Hola. Gràcies, presidenta, vicepresidenta, diputats i també tots els tècnics i tècniques de la Diputació de Barcelona, doncs, per aquesta sessió, perquè jo crec que és molt necessària i, de fet, ho havíem plantejat des del Consell d'Alcaldes, del qual el president, el César, doncs, ho hem estat reparlant, no? Una de les sessions. Realment, crec que aquestes alçades ens ha quedat ja molt clar el que, bueno, els projectes han de ser uns projectes de territori, mancomunats, i que com més sumem, millor. I que realment, jo penso que com a territori, i ara parlo per l'Alt Penedès, serem capaços, doncs, de poder fer-ne algun de comú, com estem fent ja ara el projecte TTT, que gràcies a la Diputació de Barcelona, doncs, ens hem ajuntat, hem sigut capaços d'ajuntar-nos als 27 municipis de l'Alt Penedès per tirar endavant aquest projecte comú, no? Dintre la cadena de valor, en aquest cas, de l'alimentació i begudes, doncs, per aquestes eines de recuperació com a territori. I que també tenim altres projectes grans, ja més grans inclús, no? Com és el de la Mancomunitat Penedès-Garraf, per tot el tema de canvi de gestió, de model de gestió i recollida de residus, del qual ens estem posant. I a mi el que se'm planteja una mica és els terminis amb els quals hem de tenir aquests projectes ja molt madurs a l'hora de poder-los presentar per tenir, doncs, aquests ajuts que en aquest cas vinguin a Europa. Segurament que n'hi haurà d'altres i en el termini de temps en què estan presentats o que es proposa que es facin, doncs segurament n'hi haurà, però que, per exemple, alguns no estan prou madurs, no? Llavors, l'angoixa potser que se'ns planteja, o almenys el dubte que se'm planteja ara a mi, és que ens esteu demanant que sí, que fem propostes, que presentem projectes, però si per altra banda no els tenim prou madurs, aquesta concurrència competitiva ens és desfavorable. En aquest sentit, podem tenir moltes idees, moltes ganes de poder aproximar com a territori
molts projectes en comú que tenim i que podem tirar endavant i que per valor de 5 milions d'euros els podem aglutinar, però que per altra banda potser els terminis se'ns tiren a sobre. No? És com si ara anem corre i presentant projectes poc madurs que no sabem si seguiran prou bé a la puntuació requerida per poder optar, no?, aquests ajuts. I és una miqueta aquest dubte que es crea, almenys em crea, sobre aquesta incertesa que ha anat al voltant dels Next Generation, no? Perquè tothom n'ha parlat, Diputacions heu explicat moltes coses des de finals de l'any passat i vendrien aquests diners, des del Ministeri tampoc no s'aclaria ben bé com aniria, ara sembla que les coses van perfilant, però sembla, per altra banda, que els terminis són com a molt ajustats i que no hi serem a temps. Almenys és la sensació aquesta que dius, ostres, potser ens passarà el tren i no hi serem a temps de demanar-ho, no? Per tant, una miqueta... Gràcies a tu. A veure, jo no vull posar aigua al vi, però a veure, jo crec que hem de ser pràctics. Quan més madurs tinguem els projectes, més opcions tenim. Quan més grans, per volum i per impacte, tinguin els projectes, més possibilitats tindrem. Per tant, hem de ser realistes. Això no vol dir que una bona idea no es pugui desenvolupar. O sigui, jo també diria, jo no recomano que les bones idees quedin en un calaix i que no, i ens oblidem. Però, a veure, ara tenim aquesta oportunitat i de tot l'espectre de projectes hem d'anar al que tinguem més clar, més madur i que pugui ser d'un impacte important. Per tant, hem de pensar una mica a l'engròs, no d'allò de la cosa més petitona, sinó, a veure, i de vegades costa, no? Perquè tots, cadascú en el seu poble o a la seva ciutat doncs té una mesura d'inversió doncs, de recursos propis, del que puguem fer arribar des de la Diputació o a través d'alguna altra administració, o bé des de la Generalitat o bé des d'on sigui. No? Però no estem parlant d'un volum tan important de recursos com els que, com el que tenim. I hi ha una altra qüestió que jo crec que també s'ha de tenir present. Jo crec que tots els que estem aquí, els que estem i els que no estan i els que no, tots els pobles i ciutats, home, tenim molta feina amb els recursos que ja tenim, és a dir, per tirar endavant el nostre pla d'actuació, amb els diners que comptem d'aquí, d'allà, no? Aquí jo crec que hem de ser pràctics. A nosaltres el que ens interessa a tots és que els diners aterrin al territori, aterrin, impactin en el nostre territori. El que ens és igual, i jo diria que quasi si ens ho fa un altre millor, és gestionar aquests diners. M'enteneu? O sigui, si hi ha algú, imaginem que no serà el cas, ja us ho dic jo, però imaginem que tots els diners que han de venir venen a través de la Diputació i a mi m'aterren en el meu municipi, a mi ja m'està bé. O sigui, jo no tinc cap interès ara en començar a aprovar projectes, licitar projectes, gestionar tot el que significa, justificar, tot això és un volum de treball i de feina que per municipis, és igual, jo estic representant com a alcaldessa el segon municipi més gran de tot Catalunya i a mi ja us asseguro que si hem de fer moltes tramitacions doncs acabarem ofegant d'altres coses que també són importants. Per tant, jo crec que aquí hem de ser, a veure, una mica pràctics. Si algú ens garanteix que ho pot fer i que això significa que ens aterra en el nostre terme municipal a l'impacte positiu, i a mi, jo diria, oi, a mi, per mi ja està bé. Ara, hem d'explorar com no sabem exactament quines seran les característiques estrictes, quines seran... hem d'explorar què és el que tenim i no perdre oportunitats. Per tant, això és el que, d'alguna forma, tots ens hem d'activar, pensar des d'un ajuntament més petit o d'un ajuntament més gran, quins projectes són molt bons perquè puguem no només fer aterrar aquest projecte, sinó que pugui beneficiar al màxim de veïns i veïnes, de ciutadans i ciutadanes possible. I això és la nostra, una mica, ajudar a ordenar tota la informació que existeix
i que cadascú és molt difícil que la tingui ben ordenada, no? Si ho fem, no, si ho fa la Diputació, no cal que el faci l'Ajuntament, ja està, ja estarà fet. Per tant, no, aquesta pàgina web, doncs, en el que hi ha, doncs, no, estaran les convocatòries, estaran, doncs, les característiques, bueno, tot això, ens hem compromès també a, si és necessari, crear una oficina de gestió, la farem, o d'acompanyament. O sigui, això anirem, en funció de com vagi evolucionant tot, ho anirem doncs, realitzant. Però també que també us volem donar aquesta, no, aquesta idea de que no esteu sols i que us acompanyarem si voleu. Vaja, que no tenim... O sigui, que això tampoc és ni obligatori ni molt menys, però bueno, si vosaltres enteneu que hi ha alguna cosa que voleu compartir, que voleu que us puguem ajudar, assessorar, inclús opinar, sincerament, potser hi ha coses que a vosaltres us semblen d'una manera i potser, doncs, vist amb una altra, no, des d'una altra perspectiva, entenem que, bueno, doncs que no és el millor tan interessant. No ho sé, no tot serà no meravellós, ni molt menys, però com a mínim ho intentarem. I sobretot intentarem cercar les aliances, no, que són necessàries. És a dir, no ens podrem presentar segurament sols, com a Diputació o sols, com a Ajuntament de no sé on. Necessitarem aliances, necessitarem universitats, necessitarem empreses, necessitarem no? O altres, al millor, altres administracions, necessitarem institucions, bueno, tot això, doncs creiem, no, això no vol dir que un municipi no sigui capaç de fer-ho, evidentment que ho pot fer, però bueno, si és el cas, doncs nosaltres també estem disposats a ajudar. És el que us volíem traslladar i en el que, bueno, en fi, és el que volíem fer aquesta tarda, sense treure que quan tinguem més informació, doncs ens tornarem a veure. No sé si d'aquesta forma o d'una altra, però bueno, o farem una reunió per tot el nostre 111 municipis o ja ho veurem. Però bueno, la informació la volem compartir i volem que tothom tingui oportunitats de presentar-se i d'aterrar projectes interessants per el seu municipi, la seva comarca o el seu espai més immediat. No sé si hi ha alguna qüestió més. No hi ha més preguntes, presidenta. No hi ha més preguntes. Doncs, si us sembla, ho deixem aquí i, bueno, i continuem, perquè això no és ni un punt a part, no? És un punt a seguir. Hem de continuar i vosaltres continueu pensant i estem a la vostra disposició. La Marina, doncs, Abigail, ja li pots demanar aquí a la Marina entrevista i el que necessiteu, doncs, estem a la vostra disposició. Ok? Doncs vinga, ho deixem aquí. Adéu. Adéu.